Hola, jo sóc Esno. Avui som 21 d'octubre de 2025. Faig tard perquè he anat al quiromassatgista un altre cop. I he notat el gemelo, el bessó, castellanisme, he notat una millora. He mirat Blaze 1, 2 i 3. És de vampiros i el Blaze és humà i vampiro, les dos junts. I ja està guai. És del 2000... No. 1998, 2002 i 2004. Fa 20 anys. Més o menys. Està xulo. I va d'això. I la Deadpool 3 surt Blade, jo què sé, Blade. He mirat això. Ho recomano, però més 18. Estic molt cansat i una hora i cap a la calle perquè no he dormit. Ara tampoc. Un xute de quiro... Un balatro tonto i ja està. Adeu, que vagi bé. I el dijous, hots. Adeu.